Benvingudes i benvinguts a les formacions de l'equip de Dinamització Digital. Avui, Instagram Part 1, on veurem com registrar-se i fer un compte professional, com navegar per l'aplicació, com optimitzar el teu perfil i els tipus de continguts que es poden publicar. Amb aquesta formació podràs començar a utilitzar les eines d'Instagram perquè les empreses arribin a més persones i preparar-te per crear el teu compte d'empresa. Els comptes professionals ofereixen funcions i opcions dissenyades per ajudar el teu negoci a mantenir-se connectat i impulsar les teves vendes. Nota: si canvies a un compte d'empresa, ja no podràs definir el perfil com a privat. A més, només podràs compartir les teves publicacions amb la pàgina de Facebook que sigui associada al teu compte d'Instagram. Tot i això, pots fer que el teu compte torni a ser personal en qualsevol moment. Per crear un compte d'empresa, necessitaràs un perfil personal d'Instagram. Si encara no tens un, pots crear-te'l seguint aquests senzills passos. Si ja en tens un, ves directament a com convertir el teu perfil personal en un compte d'empresa. Passos per crear un perfil personal d'Instagram. 1. Obre l'aplicació i fes clic a Crear un nou compte. 2. Introdueix un correu electrònic o bé el teu número mòbil, on més tard arribarà un codi de confirmació, i fes clic a Següent. 3. A continuació, hauràs de triar un nom d'usuari que t'identifiqui i una contrasenya. I 4. Per finalitzar, hauràs d'omplir la informació del teu perfil. Una vegada creat el teu perfil personal, segueix aquests passos per convertir-lo en un compte d'empresa. Aneu al vostre perfil i toqueu la icona del menú a la cantonada superior dreta. Fes clic a Configuració. Ves a Compte i clica a Canvia a compte professional. Afegiu la informació, com ara la categoria i les dades de contacte de l'empresa. Per acabar, fes clic a Fet i ja podràs començar a fer servir Instagram com una eina més per millorar el teu negoci. Ara veurem com moure't per l'aplicació. A l'obrir l'aplicació al teu dispositiu apareix la pantalla d'inici o Home. A la part de dalt trobem tres botons: un símbol de suma dins un requadre, un cor i un avió de paper. El símbol de suma ens trasllada a la pantalla on podem fer històries, directes, reels o publicacions. El cor ens envia el llistat de tota l'activitat del teu compte, els likes, els nous seguidors, els comentaris i les mencions. I l'avió de paper ens dirigeix a la bústia on tenim tots els missatges que ens envien de forma privada. Més a baix d'aquests tres botons trobem les històries diàries de les persones que seguim. Si està rodejada per un cercle vermell, vol dir que encara no l'hem vista. Sota les històries es troben les publicacions de les persones que seguim, les quals podem anar veient si llisquem la pantalla. Quan ja no hi hagi més, començaran a aparèixer publicacions suggerides. Més avall trobem el símbol d'una casa, que és en el que ens trobem. Al costat hi ha una lupa, que ens portaria al buscador i a la secció d'Explorar, on veuràs publicacions de persones que no segueixes, però que s'adapten als teus gustos o preferències. Al mig es troba el símbol específic dels Reels i al costat es veu una bossa que t'enviarà a la secció de compres a través d'Instagram. A la dreta de tot es troba el teu perfil. A la pantalla del nostre perfil, a dalt a la dreta, trobem tres ratlles que ens mostren moltes opcions. La primera és per accedir a l'arxiu de publicacions i històries antigues. La segona, si tens un perfil d'empresa, t'ensenya les estadístiques del teu compte. La tercera mostra la teva activitat, és a dir, enllaços que has utilitzat o el temps que passes a Instagram. La quarta és l'escàner del codi QR, amb el qual podràs reconèixer perfils sense la necessitat de saber el nom d'usuari. La cinquena és l'arxiu, on s'emmagatzemen totes les publicacions que has decidit guardar. La sisena és el llistat de millors amics que has creat. I la setena és una eina per descobrir persones a través de contactes de Facebook.
Claus per tenir un perfil d'Instagram optimitzat. Tenir un perfil d'Instagram optimitzat és més important del que sembla. És la teva carta de presentació, tant pels usuaris que hi accedeixen per primer cop com pels usuaris que ja et segueixen. Per tal de tenir un perfil el més atractiu possible, has de tenir en compte aquests aspectes. Estableix una foto de perfil clara i que et representi. Pots fer servir també el logo del teu negoci, tot i que incloure una foto personal pot ajudar-te a tenir una imatge més humana de la teva marca. És recomanable triar una foto que doni un aspecte professional i que sigui el més actual possible. Evita fotos grupals, amb ulleres de sol o en les que costi identificar-te. Això que sembla tan evident, a vegades no ho és tant. Escriu el nom de la teva empresa i un subtítol. I vigila, perquè el número de caràcters és limitat. El subtítol és molt important, perquè ajuda a posicionar-te fent servir paraules clau sobre el teu producte o servei. Instagram millora contínuament el seu cercador i cada vegada dona més importància a les paraules clau. Defineix, en una frase, de la manera més clara possible, com pots ajudar els teus clients potencials. Deixa clar què pots aportar. Explica la teva proposta de valor i fes-ho d'una manera clara i senzilla, que es pugui entendre en un cop d'ull. Pots fer servir emojis per tal de simplificar i fer que la lectura sigui més ràpida. Però compte, a vegades menys és més. Aprofita l'enllaç accionable que hi permet l'aplicació. Mitjançant aquest enllaç, envia tràfic al teu lloc web, a una pàgina concreta o al clàssic arbre d'enllaços tipus Linktree. Assegura't que l'enllaç funciona i que les visites es redirigeixen allà on vols. Seguint aquestes petites recomanacions, aconseguiràs tenir un perfil òptim i professional. Què es pot publicar a Instagram? Instagram és una xarxa social molt dinàmica, amb tot tipus de contingut, principalment fotos i vídeos. Per una banda, es troben les històries. Aquest contingut és efímer, té una duració de 24 hores i després desapareix. Les històries són molt interessants, perquè en elles es poden compartir moments del dia a dia, així com diferents idees, reflexions, compartir continguts, entre d'altres. El fet que només duri 24 hores li dona dinamisme. Es tracta d'un contingut fresc i al moment. També existeixen les històries destacades, que sí, són permanents i ideals per sintetitzar diferents temes als perfils. Per altra banda, estan les publicacions. Aquestes, a diferència de les històries, es mantenen en el temps. Quan entrem a un perfil i veiem les seves publicacions, podem percebre el seu estil, interessos i referències. Per això és molt important saber quina és la imatge que realment els vol transmetre. En el món de les empreses és fonamental reflexar un bon treball i cuidar el feed. Instagram és un motor vital per tot tipus de sectors. És un espai per mostrar-se al món, per tant, s'ha de treballar el contingut. Cada vegada són més populars els Reels. Aquest és l'últim i més nou format de contingut a la plataforma. A l'apartat dels Reels es dona peu a la creació a través dels vídeos. És molt més dinàmic que una foto i ideal per diferents perfils. Així, molts professionals en aquest espai poden mostrar com fan el seu treball. A nivell personal, Instagram és un espai per poder expressar-se i comunicar-se amb tothom. Però a nivell professional, es tracta d'un medi molt interessant per poder arribar a nous clients i fidelitzar-los mostrant públicament quins són els valors de l'empresa, compartir el dia a dia, mostrar el que s'està fent i destacar el més interessant. També és un canal més de comunicació per interactuar amb el nostre públic. En definitiva, Instagram és una eina molt potent per compartir continguts de tot tipus. Fins aquí la primera part d'aquesta formació d'Instagram. Si consideres que t'ha estat útil, espera la segona.